Avui parlarem del pintor Joaquín Gómez Perelló, que portava sempre l'art en el cor. Joaquín Gómez Perelló va néixer al Cira el 3 d'abril de 1935 i des de xiquet va mostrar la seva sensibilitat extraordinària cap a tot el que podia moldejar-se en creativitat. Tenia paciència i també emoció. Lo seu no era només l'habilitat, era una connexió profunda amb la bellesa i l'expressió artística. Els seus primers passos es va donar a l'Acadèmia Municipal de Dibuix de la seva ciutat natal, d'Alzira, on prompte va trobar un mentor determinant, Julio Íñigo Blasco, una figura destacada del món faller. De la seva mà, Joaquín va anar descobrint la màgia de donar forma a la fantasia a través del cartó, la fusta i la pintura. Així va anar descobrint l'univers dels monuments fallers, en els quals va brillar en llum pròpia. El seu talent també el va portar a realitzar obres per a les comissions de secció especial de València. A més, va participar activament en falles emblemàtiques d'Alzira, com la falla Camí Nou, la plaça de Fort o la falla Pintor Andreu. També va col·laborar amb poblacions pròximes fent falles i els seus treballs van ser guardonats i molt valorats. No obstant això, reduir la vida de Joaquín a un artista faller seria injust. Va ser un pintor sensible, un escultor amb ànima, un ceramista molt detallista, un mestre generós i un explorador incansable de l'art. Dominava tècniques com l'oli, l'aquarela, la tèmpera, l'acrílic i en les seues mans van donar vida a obres profundament lligades a la seva terra. Les hortes, la Murta, les muralles, la història àrabe de l'antiga Algesira. Tot això està present en les obres de la fantasia en el monestir de la Vall de la Murta o València a cavall amb vista des de les muralles d'Alzira. Aquestes peces formen part del patrimoni artístic de l'Ajuntament d'Alzira, que va saber reconèixer el seu valor simbòlic i cultural i va fer que un dels seus gestos de la família de Joaquín Gómez Perelló va ser la donació a l'Ajuntament d'Alzira del quadre Xiquet Collidor. Per a la seva família va ser aquesta donació una peça de grans dimensions que avui forma part de les obres que n'hi ha en el Museu Municipal. Esta obra, completament creada per ell i des del llenç fins a l'última pinzellada, representa l'essència de la vida rural i que està com dia en el Museu Municipal per a poder-lo gaudir-lo tots els visitants. Gómez Perelló també va deixar huella en el camp de l'escultura, amb relleus notables en el Real Santuari de la Verge del Lluc. A més, el seu talent va arribar fins a la prestigiosa firma de Lladró, on va participar en l'elaboració de peces de porcellana reconegudes en tot el món. No és més important distingir que la seva llavor també va ser la d'educador. Va dirigir durant anys l'Acadèmia de Dibuix d'Alzira, on va transmetre el seu amor per l'art a aquestes noves generacions que acudien a aquesta acadèmia municipal. El mural que decora l'antiga sala de l'Institut d'Actes Regent Jaume és una prova viva del seu compromís amb la formació i la cultura. Però més enllà de que Joaquín era un creador incansable, estava Ixome pròxim. La seva esposa, Paquita Aranda, va ser la seva companya inseparable i una font constant d'inspiració. Els seus fills, Luisa i Rubén, han conservat el seu llegat amb devoció i amb carinyo. Joaquín es va deixar en l'any 2007, però el seu record està present per als amants de la pintura. El seu art continua parlant per ell, de les seues arreals, de la seva identitat i de la seva emoció per l'art. Per això, l'Ajuntament d'Alzira va decidir rebre i donar-li un homenatge posant-li el seu nom a un carrer del poble d'Alzira, un gest etern per a un gran artista.
Des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, dins d'aquest capítol de reconeixement als pintors alzirenys, avui toca rendir homenatge a Joaquín Gómez Perelló, un artista, com dèiem al principi, que portava l'art en el seu cor.